Confluència 4600 de la UTE d'Arquitectes Valencianes, formada per Quintana Penyín, ha estat el projecte triat per a la renovació integradora i sostenible de l'entorn de la plaça de Bruges. Així ho ha decidit per majoria el jurat d'experts que ha triat aquest projecte guanyador entre les tres propostes presentades i que la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha anunciat a la ciutadania. Valor afegit el que finalment pues, hagi sigut un equip d'arquitectes valencià, especialment a més són dos dones les que han liderat aquest projecte, dos dones arquitectes que hagin sigut els adjudicataris, els guanyadors d'aquest concurs, de les guanyadores d'aquest concurs d'idees. Ens hem donat un temps, els concurs d'idees pues, requereixen i se prolonguen en el temps, però al final donar oportunitat al talent que tenim, no només en la comunitat valenciana, sinó més enllà. Salvador ha destacat el procés de participació pública que la Generalitat va decidir impulsar per satisfer l'interès social i veïnal i fer el millor projecte per a aquest espai emblemàtic de la ciutat. Els diferents projectes devien incorporar part de les qüestions que anava aportant la ciutadania en aquest procés de participació pública. És que, en concret, la principal novetat incorporada és el tractament dels espais públics per a la ciutadania, per a tots, en criteris d'accessibilitat, per a majors, per a xiquets. En definitiva, per a la consellera Maria José Salvador, la nova regeneració urbana que impulsa la Generalitat retorna els espais a la ciutadania amb mirada de gènere, mobilitat sostenible, espais verds i compartits, tot amb integració i participació.